¿Quiere decir que ponga la barbilla? ¿Qué edad tiene esta señora? ¿Es joven? 53. ¿53? Muy joven. Abra bien los ojos. Muy bien. Tiene una catarata en el ojo izquierdo. La catarata total. Con presión intraocular normal. Y debe de operarse. No, no. Dile que la cabeza no la puede subir. Tiene... Mira. Mira, por favor. Amb els primers ulls que vam obrir fa 20 anys, vam obrir el nostre cor a tot un repte. Vam obrir els braços a la pobresa i la necessitat. Vam obrir pas a grans projectes i equips humans. Vam obrir la porta a la cooperació i la solidaritat. Vam obrir la finestra a la llum i la il·lusió. Vam obrir camí al futur i l'esperança. Vam obrir els ulls al món. Gràcies per seguir-los obrint amb nosaltres.